Doncs s'ha parlat també un missatge de part de la directiva, que la veritat és que agraïm molt, de part del club, que tothom és molt conscient de que estem en un moment de canvis, de jugadores que entren i surten i de reconstrucció una mica de l'equip. També coincideix en un moment, potser físic d'algunes, que no és un moment àlgid de la temporada, i que també està clar que ara no és el moment de competir pels títols, però per exemple demà tenim un partit molt important de cara a no perdre de vista ni que sigui a l'Eurocup, i és un partit que serà difícil perquè és un equip, jo diria, molt similar a nosaltres, ja no en classificació, sinó amb un equip que crec que ha competit tots els partits que ha jugat, i els que ha perdut, que n'ha perdut bastants, però sempre de molts pocs punts, o sigui que serà un perfil de partit de molta lluita. Doncs molts factors, jo crec, no?, que s'han ajuntat, i ja no és de confiança, vull dir, pot haver-hi una part de confiança, hi ha una part de físic, hi ha una part de desajust, vull dir, jo crec que són moltes coses que s'uneixen i segurament cada una està passant per una cosa, no? I és veritat que com a equip potser ens falta trobar-nos en aquesta solidesa, i això jo crec que és així, però també penso que entrenem bé, que la dinàmica és bona, que la gent és rigorosa o ho intenta ser, i que això al final acabarem sumant-ho i jugarem aquest nou bàsquet amb aquest nou equip, no?, que estem muntant. A veure, és que no estem en posició tampoc de dir mira, aquí sí guanyarem i aquí no guanyarem, saps? Llavors, jo crec que sobretot els de casa són partits que hem d'intentar assegurar, com hem intentat fer fins ara, més que res perquè ens sentim més còmodes i perquè fantejar-ho sempre ajuda molt. I jo tindria ja Esquio, el de Gdynia, llavors anem a Kurs, que Rússia és molt complicat, però també Kurs està en un moment també fràgil, intentar a veure si podem fer una sorpresa, i llavors Montpellier fora, aquí ja no ho sé. Jo sobretot intentar amarrar els de casa, com el que venim dient des del principi, i la veritat és que tampoc no estem en un moment com per poder anar especulant, o sigui que ara mateix hem de guanyar qualsevol partit que se'ns posi per davant, hem d'intentar-ho guanyar tot. És que el diumenge a Lugo eren 8 també, més la Júlia Soler, però vull dir que hem tingut hi ha hagut moments que s'han acumulat moltes jugadores, després en realitat l'equip en molts moments està sent curt, i hem sigut un equip curt durant molts moments de la temporada, que jo crec que ara estem notant en algunes l'acumulació de minuts. L'entrada de la Bi Bishop jo estic molt contenta perquè primer que és una jugadora de selecció australiana, vull dir, això ja t'estàs assegurant un nivell alt, no? I també perquè les jugadores australianes en general són jugadores que saben fer-ho tot amb una duresa bastant contundent, i jo crec que això és una cosa que ens anirà molt bé. Una tia experimentada, ja no sé si és igual d'Eurolliga, de Lliga Espanyola o no, però sí en el món del bàsquet, o sigui que segur que ens ajudarà moltíssim. Home, l'average, sempre intentem pensar-lo, l'average a cada partit, conti o no, és com una cuenta personal que tu tens amb l'altre equip. És un equip amb moltes tiradores, no juguen com nosaltres ni molt menys, però sí que és un equip com molt ordenat, que sempre està present a la pista, en defensa, en atac, són unes ties agressives, que poden canviar en tot, molt obertes. I després, jo me'n recordo també allà un partit d'Orilló, perquè tenen 4 tanquetes, vull dir, la gent... Són un equip molt disciplinat, que sap molt bé el que juga i que no deixa mai d'estar lluitant pel partit, o sigui que encara que ens posem per davant, si es dona el cas, hem d'estar molt conscients que aquestes ties fins l'últim segon estaran allà fent la seva feina. Sí, jo espero que no es desanimin, jo entenc que també en els últims partits de Lliga hem tingut dies dolents i sap greu perquè amb l'afluència que tenim de públic i aquesta química que jo crec que m'ha anat generant, sobretot per Eurolliga és molt important, sempre és molt important, però per nosaltres és un factor X imprescindible. L'equip està amb moltes ganes, l'equip està amb molta energia per revertir aquesta situació, evidentment, perquè no agrada acumular derrotes, i
i sobretot agrada i omple molt doncs, poder oferir bons partits a la nostra gent, no? Per tant, a partir d'aquí s'ha parlat molt aquesta setmana, hem parlat, hem treballat per corregir errades, però més que corregir errades també hem treballat molt per saber que en aquests moments són moments d'equip, moments en què es construeix un equip, moments en què es fa fort un equip, i a partir d'aquí doncs, tenir aquest punt de creure-hi, de seguir construint i de seguir doncs, regenerant aquest equip per estar ja a un nivell òptim el més ràpid possible i evidentment tornar a oferir les nostres millors versions aquí a Eurolliga, com hem fet en tots els partits aquí a casa, independentment de que algun hagi acabat amb derrota o amb victòria. Aquí a casa a Eurolliga hem fet molt bons partits i una mica aquesta és la nostra idea, no? Tornar a fer un bon partit aquí a casa i evidentment anar per aquesta victòria contra el Dínea. No, al final aquestes derrotes no es poden explicar només amb una cosa, no? És a dir, al final això és esport d'alta competició, esport d'èlit, i llavors no és només una cosa que la toquis i ja canvia, no? Si només fos una tecla tan fàcil de tocar, llavors sempre guanyaries, però llavors hi hauria un problema, que tothom guanyaria, no? Llavors aquí està una mica la paradoxa, no? Són molts els temes, són molts molts detalls els que t'influeixen, i sobretot partint de que som humanes, no? És a dir, jo crec que s'havia creat una sensació, no dic de ningú en concret, sinó dic en general una sensació de que, mira, 2 i 2, 4 i 2, 6, fitxem aquesta i aquesta, això és el PC Bàsquet i ja està, serem campiones del món, no? Bé, ha quedat clar que aquí el més important és el treball, ha quedat clar que el més important doncs, és la unió, això ho està entenent l'equip, ha quedat clar que som humanes, que podem passar per una mala ratxa i al final és el cúmul de cosetes, no? Evidentment, acumulació de partits en calendari duríssim, és aquesta primera vegada que juguem a Eurolliga des de fa 4 anys, per als últims 3 havien sigut Eurocup, siguent caps de sèrie hi havia un mes que en aquesta època no jugàvem i ara estem jugant partits d'Eurolliga de màxima exigència física, la Lliga Espanyola ha pujat molt el nivell, al final jugues dijous, diumenge, l'equip contrari té bones peces, es prepara els partits i per tant tens un nivell d'exigència molt més alt en aquests partits, engranatges del propi joc, engranatges a millorar del nostre propi joc, estructures del joc que jugadores que s'han d'anar coneguent, perquè sí que és veritat que es diu, mira, Palau, Basic i Xargay han jugat juntes al Praga, ja està, farem els resultats del Praga de fa 3 anys. Bueno, hi ha bastantes més jugadores, hi ha canvis, hi ha engranatges que s'han d'anar estructurant, jugadores que sí que s'han conegut amb aquestes i han d'anar creixent en aquest sentit, i això fer-ho no en pretemporada, sinó que també fer-ho en marxa, no? Amb el tren en marxa i amb el tren parant parades tan difícils com les que hem tingut aquesta setmana i com el que ens ve, no? Que realment ara ens ve uns nous reptes, com són aquest Dínea i en 48 hores Araski i en 10 hores marxem cap a Kursk, no? Per tant, penso que ha de quedar clar doncs, que l'equip és humà, però que l'equip està treballant per aixecar-se sense excuses i per afrontar-ho amb valentia i al final doncs, per tirar endavant i sobretot per construir i seguir en una progressió ascendent per arribar en dates marcades al calendari, que totes són importants, però en dates com poden ser fases finals de Copa o de Playoff, d'arribar realment amb l'equip en la millor versió i en la millor posada a punt. Sí, jo vull ser coherent amb el que s'ha dit, tot i que costa molt, perquè al final tothom vol victòries i al final és... Bueno, en la derrota és difícil estar en el vaixell, hi ha gent que prefereix saltar i pujar si arribes a la final i la guanyes, és lícit i es respecta tot molt, no? Però quan hem parlat d'objectius de la temporada, quan hem mantingut, penso, un discurs tots plegats a nivell d'equip coherent, no? En el que fa l'objectiu de l'Eurolliga, que era competir-la, que era gaudir-la, i sobretot el gran repte que representava això, no? En la Lliga Endesa, que això ens castigaria molt i ens minvaria molt en el dia a dia i en el devenir de les setmanes, no? I bueno, sembla que una mica que tenir clar això poder semblava poesia, no? Perquè al final, quan ha passat, que ha passat de manera... ha passat prou tard, perquè estem a mes de gener i l'equip, lògicament, ara està passant per aquest sotrac, no ho podem negar, ningú se n'en recorda, no?
ningú no se'n recorda, és igual, no? És igual, vull dir que alguna jugadora pugui passar per un sotrac, que l'altra també, que l'equip en general doncs, li costi tirar endavant els partits després d'aquest calendari, que tinguem dificultats, que hi hagi partits que juguem malament, que no arriem, no? Que no tirem, que tal, que qual. Doncs bueno, sembla que s'ha dit molt, que seria un gran repte, i el dia que aquest gran repte no el superes i t'hi encalles una mica, sembla que haguem de cremar Fontejau, no? Bueno, a nivell intern, a nivell d'equip, s'està treballant molt bé, l'equip està molt unit, l'equip està amb moltes ganes de guanyar, de fer-ho bé, de tirar endavant i amb aquesta sensació de que evidentment doncs, són dificultats però que amb aquesta unió i amb aquest treball es tiraran endavant sense cap mena de dubte. Sí, no, bueno, això és la nostra realitat, no? I ara sí que és veritat que sembla que la gent s'adona, no? Que estem en 8, però ja fa molt de temps que estem en 8 perquè al final entre una que marxava, l'altra que no arribava, una lesionada, la mima a l'ull, el no sé què, no sé quantos, portem un mes ben bé en 8, no? Llavors, ara és més obvi perquè s'han fet notòries públiques i oficials aquestes baixes i altes i està clar que és un contratemps, no és un contratemps volgut per al club, és el que ha passat, és el que ha succeït i ho hem d'afrontar tal qual, no? A partir d'aquí sense excuses. Som 8, doncs bueno, som 8 i haurem de competir al màxim fins on arribem. En aquest cas em preguntes ja que per aquest partit doncs efectivament arriba Avi Bishop, acaba d'arribar en aquests moments, com bé dius, doncs, ho farà sense pràcticament entrenar amb l'equip, lògic, però bé, si ella doncs, en aquests moments ens pot aportar una miqueta el seu granet de sorra, la seva ajuda, doncs benvinguda serà, no? Perquè realment doncs, l'equip, com bé dius tu, doncs està curt d'efectius i qualsevol suma i qualsevol energia nova que ens pugui aportar, a part del talent i la qualitat que ella atesora, doncs ens pot anar molt bé ja per aquest primer partit, tot i que insisteixo, ja sé que és una mica contradictori en aquest món, que es vol tot immediat. L'avi, si ens pot ajudar demà, serà benvingut, però demà no s'haurà de jutjar l'avi el seu examen final, el dia final d'Avi Bishop no és demà. Demà ojalà ens pugui ajudar, però s'ha de pensar que acaba d'arribar d'Austràlia, d'un viatge de 24 hores, i que li haurem de donar el seu temps perquè s'integri a l'equip, a la ciutat, a la cultura, i en definitiva doncs bé, ho farà el més ràpid possible, estic segur, ella segur que n'està disposada, igualment que ho estan fent la Marta o la Sònia, no? Però bé, cada cosa al seu temps i en aquest sentit doncs, remarem tots a favor perquè tot sigui el més ràpid possible i el més eficient possible i el més eficaç. El Dínia podia semblar que per nom podia ser un equip ventafocs del grup i ja vaig avisar i va quedar molt clar i ja va quedar no només un avís meu sinó en una obvietat com va aplastar el Botas, no? Un equip d'un pressupost altíssim de Turquia, amb americanes de nivell top, i el Dínia ja el va aplastar a la fase prèvia per entrar a l'Eurolliga, no? En aquest sentit el Dínia està sent un rival molt incòmode per tots els equips del grup. La veritat és que també han competit molt bé gairebé tots els partits i han aconseguit victòries de mèrit a domicili, no? Han guanyat a Sopron i han guanyat a Lyon, crec, si no m'equivoco ara, i és un equip doncs, molt ben construït, un equip molt compacte, un equip que jugadores porten juntes jugant molt de temps, que juguen realment amb molta alegria i sense por, no? Un equip molt dinàmic, amb molt de moviment, amb moltes tiradores, jugant amb pivots obertes i jugant amb molta velocitat, no? Per tant, jugadores també molt experimentades a Europa, la base Valintova, jugadora com Papova, una 4 amb molt bona mà, molt experimentada també a l'àmbit continental. I confiança plena amb l'afició, sens dubte, com així ha sigut sempre, i especialment en Eurolliga no només confiança sinó màgia i nits màgiques i química que ha després sempre l'afició cap a nosaltres en aquestes nits europees d'Eurocup i d'Eurolliga. I també doncs, confiança plena en que farem un bon partit i en què l'equip tirarà endavant aquest petit sotrac en el que ens trobem i que ens queden per venir doncs, moltes nits màgiques i molts bons partits a Fontejau aquests propers dies.